Let's UB es un punto de encuentro de la comunidad emprendedora de Barcelona, tanto pública como privada. Dentro de la jornada se podrán encontrar startups y spin-offs en el showroom, así como un foro de inversión, mesas redondas, talleres de innovación, creatividad, prototipaje y pitch, y las defensas orales del programa de aceleración de Startup Sprint y finalmente la entrega de los premios de dicho programa de aceleración. Es un punto para impulsar y mejorar las capacidades innovadoras y emprendedoras de todos los estudiantes de la Universitat de Barcelona. Bueno, ella és la Bet, jo sóc la Paula i som les creadores d'Inskin. Inskin és una plataforma dedicada als professionals de la salut que els permet fer una recomanació de productes dermocosmètics ideals pels seus clients i els seus pacients. I hem tingut l'oportunitat de tenir un stand aquí a l'esdeveniment de Let's UB, el qual com a startup ens permet guanyar molta networking, poder explicar el nostre projecte a gent que s'aproxima i ens ensenyem el software, etc. I això ajuda molt a totes aquelles persones que estan emprenent per tal de poder donar visibilitat als nostres projectes. La jornada d'avui, que es diu Let's UB, és una jornada organitzada en col·laboració entre el Vicerrectorat d'Emprenedoria, Innovació i Transferència, que porto jo, i Start UB, que és una entitat de la nostra universitat, enfocada bàsicament a generar emprenedoria i innovació en els nostres estudiants i en tot el personal. És un repte per la universitat que aquest concepte d'emprenedoria, d'innovació, d'arribar a la societat tot allò que generem amb la transferència, estigui incorporat en el nostre ADN. És una jornada única, és la primera vegada que es realitza a la Universitat de Barcelona i esperem que la puguem fer durant molt de temps. Sigueu benvinguts a la nostra jornada Let's UB.